Em dic Carme Jimeno Coronado i sóc la neta d'en Pasqual Jimeno Cervera. Jo de records no en tinc perquè el meu pare tampoc el va arribar a conèixer, no té record de la figura del pare, era molt petit quan ell va haver de marxar. El meu avi va néixer a Barcelona i vivia a Barcelona, i va venir a viure a Caldes quan es va casar. En el llibre de família hi ha costa al carrer General Pedrós, 23. El Pasqual va tenir quatre fills, la Rosa, la Montserrat, el Carles i el Josep. El havia treballat a la Pedrera, era epic Pedrer. Moltes llambordes del passeig Maragall eren fetes d'ell i la seva colla que anaven. Crec que a Sabadell també van arribar-hi. I a Manjosson també estava a la Pedrera. Ells van marxar per feina, van marxar cap allà. Amb dues filles. A França van néixer els dos fills. Un va néixer a Rony, que era el gran, i l'altre va néixer a Besant, que era el meu pare. I, I ell treballava allà també de... De, ala, amb una pedrera, treballava allà. Li van donar la, la nacionalitat francesa, tenia el passaport francès, també, i, i van tornar cap aquí. Que jo calculo, si el meu pare no té record, d'ell, que podien tenir dos o tres anyets com a molt, perquè esclar, el meu pare va néixer al 35, o podem mesos van venir cap aquí i, no sé, quan va marxar la gent, el 36 o el 37? I va tornar a marxar, però el van fer presoner. Ell no va estar en cap camp de, de refugiats, ni a Coll Lliure, ni a Argelès ni res, perquè no, no, no. No sé si volia anar per allà on havíem viscut abans, això no m'ho van explicar. No s'havia amagat mai, de... era d'esquerres i va haver de marxar. Mentre ell va estar en els camps, eh, Manhausen i, i Gussen no van tenir alguna carta que deia que estava molt bé, que menjaven molt bé, que no tenien fred, estaven totes censurades, vull dir, amb el segell de censurat, i jo n'he recuperat dues, o no sé si és una partida i continua l'altra, però no es va saber res més i no en parlaven perquè no, no hi havia notícies d'allà. Suposo que l'àvia eh, li van notificar d'alguna manera perquè jo sé que ella tenia una paga per vídua de guerra. Una germana d'en Pasqual, la Carme, Carme Jimeno també, havia escrit a, a, Creu Roja Internacional i al cap de bastant temps va rebre una contesta dient que l'únic que havien trobat, que havien sapigut, la mort. I van dir la, la data de la mort i on havia mort. I ja està. I aquí es va acabar quan jo deuria tenir uns 10 o 11 anys, que va ser quan jo vaig arribar aquí, aquí a Caldes, eh, i m'explicava coses, perquè és clar, hi havia nenes que tenien avis i jo avi no en tenia, per cap banda. Eh, I m'ho va dir, és es que el teu avi va morir, a, el van agafar els alemans i va morir en un camp de concentració. Jo, un camp de concentració amb uns anys, i en aquella època no sabia què volia dir això. I, bueno, i a partir de la, del llibre de la Montserrat Roig va ser quan vaig començar a voler averiguar més fins que ara vaig poder anar a Gussen i a Manhausen i potser no hi havia d'haver anat. Potser no hi havia d'haver anat. I vaig anar amb el meu pare i va ser molt dur. I ara, no ho sé, dius, bueno, però què t'ha portat? No, no m'ha portat res, el és, no ho sé, tonteries com l'escala, que li deia l'escala de la mort, que dius, és que ell també ha trepitjat això carregat. I se't fa... I que en plan de burla, doncs, els tiressin del... Els deien, va, que fareu de pare caigudistes, i els tiraven per, pues, per passar una estona, no? I els fotien d'alta baix. I, ell no va ser, des de l'ego, perquè ell allà no va morir. Ell va morir a Gusen. Però és quan veus allà la pedra que hi ha i les pedres que pujaven amb els quilos que pesaven i aquella escala infinita carregat, és... i sense menjar res. I, I que dius, és el que va dir meu pare, diu, i per què tantes punxes per perquè no s'escapessin, si amb la poca alimentació que tenien no, no podien anar d'un barracó a l'altre. Però bueno, que no repeteixi. Aquest era Pasqual Jimeno Cervera i aquí tenia uns 37 anys, que és la fotografia del passaport que li van fer a Marsella. Li agradava el mocador de seda blanc, sempre portava un mocador i un barret. Era el primer que es posava quan es llevava i l'últim que es treia quan s'anava al llit, això sí. Aquesta és la seva filla gran, la, la Rosa, i ella es va casar a França, i va morir a França i va morir, doncs, diuen, de tristó perquè ella va estar buscant el seu pare i mai li havien donat informació. No sabia on era, va estar voltant molt i no, no va treure mai informació. Ni a Creu Roja li van donar, perquè no sabien res encara. I una, sí que hi ha una carta de Creu Roja Internacional a la germana del Pasqual dient que ja estava mort a Gossen que havia, havia mort. Això és part d'una carta que, que li van arribar la, a la iaia des de Mannhausen, aquesta, d'algú senyor ja no en va tenir cap i deien que estaven molt bé, que els cuidaven molt bé, que no passaven gana, que no faltava menjar, que tampoc passaven fred i que no patissin i que aviat es veurien. Diu, li diu, em sembla que aviat ens podrem veure. Mm, mentida no, no va tornar mai. I allà o va morir o, o el van gassejar, això no ho sabem. No se sap la, el tipus de mort que va tenir.